Bona tarda a tots, moltes gràcies per la vostra assistència. Jo sóc l'Eva Sánchez i parlaré en nom del José Calvo, que ha tingut un problema i hauria d'arribar molt més tard i llavors hem decidit que, bueno, que el substitueixo jo. El José Calvo és nascut a Cuba i professor de llatí i grec. I avui us venia a presentar el que va ser en el seu moment el seu professor de català, que ara ha escrit aquest meravellós llibre, l'Adrià Martínez. L'Adrià és nascut a Valls, però es va moure a l'àrea metropolitana per assistir a les classes del grau de traducció de la Universitat Pompeu Fabra. Té un postgrau en correcció i assessorament lingüístic per a la Universitat Autònoma de Barcelona. En el seu moment va fer una estada en Amsterdam, on va treballar com a professor de llengua, i així acaba tornant al seu país per estudiar en el màster d'ensenyament de català, uns estudis adreçats als professors de català com a segona llengua. El José mateix va poder comprovar l'habilitat que tenia en algunes llengües i sembla que el nivell que ha assolit en moltes neix d'un interès innat. Quantes llengües parles? Quina és la base d'aquest interès lingüístic? I per què, d'entre totes, escull ensenyar català? Doncs aquest interès per les llengües ve des de força petit. Sempre he tingut molt d'interès, molta curiositat per aprendre diferents llengües. I a mesura que anava creixent, doncs, anava incorporant llengües noves. I l'interès per les llengües ve des de fa anys, però trobava que el català era la meva llengua i això m'omplia més. Jo, de fet, he treballat també com a professor d'anglès i després vaig treballar com a professor de català, però sí, m'agraden molt les llengües, però trobava que el català, com que era la meva llengua, m'agradava molt més. I, de fet, domino 6 llengües i dues més que tinc a nivell intermedi. I a partir d'aquí va ser quan interès per les llengües, per sobretot escriure traducció i finalment l'ensenyament de català, perquè era el que més m'agrada. El José, quan va conèixer l'Adrià, encara estava començant amb el seu perfil de Jo aprenc català en el món de les xarxes socials. Recorda que quan va veure primer cop una publicació en TikTok i com en aquella època començava el seu recorregut en el món de l'ensenyament i volia millorar el seu català, es va començar a seguir a l'Adrià a l'Instagram, amb el mateix TikTok. Aleshores va ser quan va publicar un vídeo oferint classes en línia de preparació pel C2, allà a l'abril del 2021. Tanmateix, fins a aquell punt en què va descobrir, no sé, molt més de com va sorgir el projecte de Jo aprenc català, com va sorgir la idea? De fet, va ser quan vaig començar a fer classes de català, que sempre havia pensat que podria fer un blog, alguna cosa per complementar la feina que ja estava fent, i una cosa més. No em volia dedicar a les xarxes, simplement com una cosa de més que els mateixos alumnes poguessin anar complementant amb allò que anàvem fent a classe. Però a poc a poc el perfil va anar creixent, anava agafant més seguidors i més i més, fins al punt actual d'arribar a prop de 70.000 seguidors a Instagram i quasi 20.000 a TikTok, cosa que no m'esperava. Jo des del primer moment deia, si arribo a 1.000 seguidors ja serà tot un èxit, i no m'esperava gens arribar. I sobretot pel tipus de publicacions que feia, i després vaig començar més tard amb el TikTok, amb els vídeos, doncs encara vaig acabar de créixer molt més. Sense ànims de fer publicitat, he de dir que la meva experiència va ser immillorable. Els resultats dels exàmens que va fer a José van anar força bé i va notar una millora considerable en les seves habilitats. És a dir, hi ha un abans i un després de les seves classes. Ara diu que és capaç de viure una bona part de la seva vida en català, que era l'objectiu, i creu que la seva experiència és similar a la de la resta dels seus alumnes i sobre es veu reforçada per l'èxit a les xarxes socials, que ha tingut en el seu perfil, bueno, tots els seguidors que ha aconseguit a l'Instagram i en el TikTok 18.000. Com et sents davant aquest èxit en un espai tan curt de temps? Després de la publicació d'aquest llibre, tens al cap una altra via per la qual el projecte pugui continuar creixent? Doncs, bé, si no coneixeu el perfil d'Instagram és aquest d'aquí. Es diu Jo aprenc català. Tal com comentava abans, faig diferents tipus de publicacions, però sobretot són els reels, que serien
els vídeos i les publicacions. Llavors, l'èxit era una cosa que no m'esperava gens, com he comentat abans, i també el José. Vaig notar molt la diferència des que va començar fins al final. Va treure un molt bon resultat al C2, cosa que em sento molt, molt orgullós. I el llibre va ser una via que se'm va proposar més tard d'haver creat el perfil, i de fet això també em va donar certa repercussió, va arribar encara molta més gent, els mitjans de comunicació em van començar a conèixer, fins aleshores no havia sortit enlloc, i m'han començat a contactar de diferents mitjans de comunicació, ràdio, televisió, però sobretot el que m'ha fet créixer són les publicacions. Per tant, allà on he d'invertir més temps, on he de seguir treballant és amb el perfil d'Instagram, justament perquè la gent continuï aprenent, continuï millorant el seu nivell de català. Ara tornem al tema que ens ateny aquí, la primera publicació de Clar i Català. Com comença aquesta idea? Com et descobreix Penguin? I per què tracta els barbarismes? Què era això que m'havies explicat sobre l'efecte encadenat, que no ho vaig entendre bé? De fet, la idea del llibre va ser la mateixa editorial que es va posar en contacte amb mi. Era una cosa que no m'havia proposat mai. I quan ja tenia certs seguidors. Per tant, van fer una aposta amb mi, van proposar-me, vaig pensar una mica, però dic que és una bona oportunitat per seguir perquè el perfil segueixi creixent. I vam parlar de què podíem fer, alguna cosa que representés el perfil. I vaig estar comentant que justament una de les publicacions que més m'havien fet créixer són aquestes dels barbarismes, tal com podeu veure. Aquesta és una publicació de fa un parell o tres de setmanes, i són les que em feien créixer molt. Semblava que l'interès pels barbarismes és una cosa que agrada molt. Suposo que a la gent el català li agrada cuidar-lo, i la gent començava a compartir les històries, o la gent ho enviava, tenia molts comentaris, la gent participava molt, i vam decidir, doncs, mira, a partir de tot això fem el llibre. I va ser una idea que em van proposar a finals de novembre. Vaig començar a posar-m'hi a principis de desembre i en qüestió d'un mes vaig acabar el llibre. Més que res perquè teníem el límit el 15 de gener per tal que sortís justament per aquest Sant Jordi, que com bé sabeu, treure un llibre abans de Sant Jordi dona molt de ressò. I això que deia de l'efecte cadenat és un nom que li vaig posar jo, perquè justament la primera publicació que vaig fer és que en català no diem candau, diem cadenat, i va ser la primera publicació que realment vaig veure que a la gent li interessaven els barbarismes. Per això li vaig posar aquest nom, perquè va ser el nom del primer barbarisme que vaig publicar. I a partir d'aleshores, cada dues setmanes més o menys, encara segueixo publicant barbarismes i continuen sent les publicacions que més èxit tenen. Quina diferència hi ha entre fer servir un barbarisme o un col·loquialisme? És un més greu que l'altre? Molta gent confon aquests dos termes. Molta gent diu, no sé parlar gaire bé català, però moltes vegades són realment els col·loquialismes. La diferència entre un i l'altre és que el barbarisme ens ha arribat d'una altra llengua i el col·loquialisme és una cosa que es considera pròpia del català però d'un registre més baix, no és el registre estàndard. Per exemple, som aquí a Tarragona, molta gent diu naltros, en lloc de nosaltres. Nosaltres seria la forma estàndard, que és la varietat comuna per tota la llengua, i naltros és la forma pròpia, la forma col·loquial pròpia d'aquí de la zona. Però dir naltros, la gent diu, ah no, naltros no es diu en català, es diu nosaltres. No, són dues coses diferents. Naltros, totalment correcte, l'únic que és una cosa col·loquial. En canvi, nosaltres, la forma estàndard. Però no per això hem de deixar d'utilitzar aquests col·loquialismes. I els barbarismes és una cosa que no és pròpia, no ha evolucionat pròpiament al català, sinó que ens ha arribat d'un altre llibre. Esclar que aquest llibre és molt necessari, penso jo. Però què n'opines tu? Quina és la situació actual de la llengua catalana? La parlem malament?
Jo crec que la situació del català de parlar bé o no és com qualsevol zona bilingüe, en què hi ha una llengua, que, o sigui, hi ha dues llengües en contacte i, per tant, la influència de vocabulari o de qualsevol tipus d'estructura entre una llengua i l'altra és més gran. Si veiem el castellà, el francès, l'italià, tenen paraules d'altres llengües, sí, però no tantes com tenim en castellà, paraules que provenen del castellà al català. Podríem veure altres situacions com el gallec, que també tenim aquesta zona bilingüe, que segurament ha rebut molta influència del castellà o altres llengües en situacions similars. Però per què ens hauria de preocupar aquesta puresa de la llengua? Què creus que perdríem si no ens fiquéssim amb la correcció lingüística? Com he dit, com que estem en una situació, en una zona bilingüe, ens hem de preocupar justament que no entrin tantes paraules. És normal, l'evolució en qualsevol llengua és normal, que entrin paraules, però que no entrin tantes com passa amb el català. I tal com diu una companya meva de perfil d'Instagram de català, la filòloga de Guàrdia, que diu que al final, si no vigilem justament aquests barbarismes, al final el català es acabarà convertint en un dialecte del castellà. Acabaran arribant entrant tantes paraules que al final acabarà sent una llengua molt, molt desfigurada. I què està passant amb la gent nouvinguda? Per què, per exemple, l'àrea metropolitana és el destí de moltíssims immigrants? Molts dels teus alumnes ho són. Quines dificultats creus que es troben ells a l'hora d'abordar la llengua? Un immigrant, quan arriba a una zona, el que fa és aprendre la llengua que sent, la llengua que sent al carrer. I el que es va trobar molta gent quan va arribar aquí, per exemple, a principis del 2000, és que ja hi havia molta gent que parlava castellà. Llavors, què passa? Que la gent arribava i diu, ah, mira, la majoria de gent parla castellà, perquè he d'aprendre una altra llengua, sí, és la llengua que sento. Si anéssim als pobles, segurament la situació seria diferent. Si arriben a un poble i senten que tothom parla català, doncs ells s'acabaran adaptant. Per tant, una mica no és culpa de l'immigrant si vol aprendre una llengua o no, sinó que és la situació que s'ha trobat. El José recorda que quan va començar a fer les pràctiques com a professor i va arribar a la seva primera classe en què hi havia un professor d'espectador, aquest li va dir que si se sentia més còmode parlant en castellà, que fes les classes en castellà, cosa que òbviament no ho va fer, perquè aquest permís ell tampoc ni el volia. D'alguna manera creus que tenim actituds microracistes als catalanoparlants quan canviem de llengua amb algú que és evidentment estranger? Justament, si aquestes persones que arriben a un lloc senten que la llengua majoritària és el castellà, doncs ja no l'aprendran, perquè fins i tot els mateixos, els que són catalanoparlants, quan parlen amb algú que ve de fora, per què li canviem de llengua? Per què utilitzem una altra llengua? Si ja tenen un context majoritari que és castellà i a més els catalanoparlants els parlen en castellà, al final el que acabem trobant és que és una llengua inútil, no cal aprendre. Doncs justament el que hem de fer és parlar català, sigui d'on sigui, i moltes vegades el que fem és canviar segons l'aspecte, la raça de l'altra persona. Si veiem una persona que prové de l'Àfrica o que prové de l'Àsia, per què li parlem directament en castellà? No pot ser que hagi après català, no pot ser que aquesta persona hagi nascut aquí. Si entrem, per exemple, a un bazar xinès, per què aquesta persona, el dependent, acaba parlant només castellà? Els castellanoparlants hi parlen castellà, i els catalanoparlants veiem una altra persona que ve de fora i li acabem parlant castellà. Al final, aquella persona només acaba aprenent el castellà. Si els mateixos catalanoparlants parléssim en català aquestes persones, què faria el dependent? Aprendre les dues llengües. Per tant, és una cosa nostra. I si al final l'ús de la llengua decreix, no és per les persones de fora que venen i no l'aprenen, sinó que nosaltres mateixos no fem que sigui útil i que l'acabin aprenent. Per tant, és molt important, ara que la situació és bastant crítica i si no hi fem res pot acabar baixant encara més, justament la culpa, la raó, és dels mateixos catalanoparlants. Per tant, és important. I més el José, que ell va arribar de Cuba fa uns anys, i com que té, no només passa amb la raça, sinó amb l'accent, veuen que té
que té un accent molt castellana i diuen, ah, doncs et parlo en castellà. No, si justament el que fem és parlar-li en castellà, el José no acabarà de practicar, de parlar bé mai el català, perquè sempre que veu aquesta situació, si l'altra persona s'acaba passant al castellà, doncs acabarà passant el mateix. I jo des de la meva experiència com a professor també em trobo que alumnes que estan començant a aprendre tenen dificultats justament per practicar la llengua al carrer. Així que ajudem-los, no... Si l'altra persona està fent l'esforç de parlar en català i no li canviem el castellà perquè el que el fem és perdre-li, que l'altra persona no pugui ni practicar tan sols el català, per tant és feina de tothom. Aquest problema s'anirà accentuant cada cop més perquè els fills donats de famílies immigrants que van arribar fa unes dècades ara ja han crescut i es comuniquen perfectament en català. Doncs ara passarem més a la part pràctica perquè pugueu veure una mica més quin és el contingut del llibre. I el que us proposo és si creieu que parleu sense barbarisme, perquè vegeu una mostra de coses que hi podem trobar. Per exemple, primer de tot, tenim aquí quatre paraules, ja us dic que són barbarismes, però que s'utilitzen molt. Tenim, per exemple, vale, tenim tonto, borde, què tal... Segurament les heu sentit totes, però quines opcions tenim en català per evitar-ho? Per exemple, de vale? D'acord, entesos. D'acord, sí. Entesos... El que passa és que s'introduïs més a l'ok, a l'anglicisme ok. Clar, això fa molt de mal, també. El que passa és que tenim el castellà, que el tenim molt... Fa molts anys que tenim el castellà, que ens arriba aquesta influència, i des dels anys 2000, sobretot amb el boom d'internet, de tecnologia, ens ha arribat aquesta influència de l'anglès. Sempre, molts cops, la gent deia vale, i des que apareix l'anglès, apareix un altre barbarisme, que és el ok. I tant l'una com l'altra, si tenim opcions pròpies en català, perquè no diem d'acord, diem entesos. Sobretot en missatges de WhatsApp, per això, molta gent té costum de posar el que és. Sí, perquè ho troben una forma molt sí. curta, fàcil d'escriure sí. i deixa de banda les paraules que tenim en català. Però l'ok també seria considerat un barbarisme. Sí. O tonto. Bravau. Sembla que insultant en català sigui més fluix, moltes vegades recorrem al castellà, però és una cosa totalment subjectiva. Si tothom comencés a dir insults en català, estic segur que la gent ho trobaria normal i igual de força. Per tant, és una qüestió de cadascú. Tenim algunes com babau, que hem dit, ruc, beneit i borde, per dir que algú és borde. Malcarat, sec. Sec, també podria servir, estúpid, segons el cas. També podríem dir antipàtic, malcarat, com hem dit. I el què tal és una cosa que a primera vista pensem que està bé, perquè en català tenim la paraula què, tenim la paraula tal, per tant, què tal sembla que hagi de ser perfecte, però tampoc. Hem agafat la mateixa estructura del castellà. Què hi ha, no seria? Tenim una acció. Tenim moltes maneres, tenim des de on va, com anem, què fas, què fem, i al final sempre la que acaba apareixent més és el què tal. I no ens és estrany dir com va, com anem, però sempre acabem tendint el barbarisme. Aquestes, com el vale, el tonto, tenim interioritzat que venen del castellà, però de vegades no només són paraules les que ens arriben del castellà, sinó també estructures, altres temes de gramàtica i que encara passen més desapercebudes. Com és el tema del gènere. Per influència del castellà també tenim, canviem el gènere de les paraules, com ara llegum. Què diríeu? El llegum? La llegum? El masculí, no? Seria masculí, però segurament si digués algú la llegum, no detectaríeu que també us sonaria bé, tot i que la paraula correcta és el llegum. Però per influència justament
del castellà, molta gent diu la llegum. I és això que deia, com que l'existeix, llegum existeix, doncs passa més desapercebut, però és una estructura que no és pròpia del català. O nespres, creu que és masculina, que és femenina? Jo diria que és femenina. Femenina. Masculí. Com veieu, hi ha força dubtes. Les nespres, de fet en singular és la nespra acabat amb A, és femení. O senyal. Això sí que no hi ha dubte. És masculí. Masculí, però heu sentit mai algú que digui la senyal? Sí, passa moltíssim. Postres. Femení. Sembla que teniu prou clar. Sí. Les postres. Potser també és perquè ara sou més conscients que us estic preguntant, dubteu més i ho penseu abans de dir-ho, però segurament una conversa totalment espontània acaben sortint els postres i la gent ho diu tranquil·lament. O afores. Seria masculí, no? Els afores. Els afores, exacte. També és masculí. Tenim paraules, tenim la qüestió del gènere, o també moltes vegades passa amb la pronunciació. Què hem de dir? Poliglota? Hem de dir poliglota? Ho són totes dues, oi? Però quina creieu que és la més apropiada en català? Jo crec que seria la segona, no? La que porta l'accentuació. La que porta l'accent? Poliglota. Jo dic per la tònica, per l'accentuació. Doncs de fet és poliglota, és una paraula plana, la síl·laba forta és la glot, i a més, amb aquesta paraula hi ha un doble error, i és que moltes vegades la fem invariable, que en masculí i en femení acaba sent igual, però en català diem el poliglot i la poliglota. I un altre cas és el de pneumonia o pneumònia. Pneumònia. Sento de tot, més pneumònia. Pneumònia. És pneumònia. La síl·laba forta és a la O. Per tant, pneumònia. La pandèmia és durant molt. Sí. Sobretot els mitjans de comunicació tenen un paper molt, molt important a l'hora de normatitzar la llengua, i durant la pandèmia segurament moltes vegades per pneumònia i pneumònia dius, ostres, doncs segurament és perquè hem de dir pneumònia i no pneumonia. I finalment tenim paraules que pot ser que siguin correctes en català, pot ser que no ho siguin, podem dubtar. Justament la primera, si heu estat atents, hauríeu de saber la resposta. Candau, creieu que és correcte en català? Tal com hem dit al principi, cadenat, no? És un cadenat. Què passa aquí? De vegades fem lògiques que no són adequades. Diem, si en castellà dado es dao, candado ese candado, segurament algú va començar amb aquesta lògica, però de fet la paraula adequada, la paraula normativa és cadenat. O manzana. Creieu que és normatiu? Creieu que podem trobar manzana al diccionari? Però manzana de comú, o manzana d'una illa de cases. Sí. Què creus? La fruita sí. Justament, manzana és correcte si parlem de poma. El que passa moltes vegades és que, sobretot els dialectes occidentals, els que estan més en contacte amb el castellà, no és perquè hagin arribat al castellà, sinó que, per qüestions evolutives, han arribat directament del llatí i coincideix amb la forma en castellà. Si una persona de Lleida diu tranquil·lament manzana, o una persona tortosa diu massana, no és que estigui parlant malament, no és que sigui un barbarisme, sinó que és una paraula pròpia que ha arribat directament del llatí. El que sí que no és correcte és quan parlem de, per exemple, l'Eixample, parlem d'illa de cases. En aquest cas, de cap de les maneres parlem de massa. O la paraula fondo. Què en penseu? Està bé, encara no dubte. Fons. Podria ser correcte. És correcte, però si en parlem d'un adjectiu holandès, és a dir, quan significa profund o profundament, és correcte.
Per exemple, és un pou fons, és un pou profund. El que sí que no és correcte és quan és la part final, la part de baix d'una cosa. És a dir, al final de tot, d'un pou, tenim el fons. El que passa que moltes vegades aquestes paraules que acaben en pou, com que en català no són freqüents, tendim ràpidament a pensar que ens venen del castellà, però no és el cas. I l'última que tenim és guixeta. Que tenen clar que no és correcte. Què en penseu? Fins que ho vaig llegir, no em sap que és correcte. La guixeta és robustia, no? És una forma tan catalana, que ens sona tan català que no dubtem si és un barbarisme o no. Però de fet no és correcte, sinó que ens ha arribat al francès, és un galicisme. Quina és la paraula més aliena en català? Depèn. Si anem a un gimnàs i deixem les coses, tenim un armariet. I si anem al cinema a comprar, en aquest cas sí que tenim taquilla, o també podem dir finestreta si no agrada parlar de taquilla, però en aquest cas taquilla... És correcte. És correcte. Però només quan parlem del lloc on ens venen entrades. De fet, taquilla sí que ens ha arribat al castellà, però l'hem acabat adoptant. Per tant, quan un barbarisme passa a ser acceptat a la llengua, parlem d'un manlleu. I de fet, en aquest llibre, ara mateix les paraules que surten totes són barbarismes perquè no estan acceptades. Però al final algunes, com taquilla, paraules com buscar, paraules com cuidar, són paraules que ens han arribat al castellà i que s'han estès tant l'ús, s'utilitzen des de fa tants anys que les acabem incorporant. I quan les acabem incorporant ja no parlem de barbarisme, sinó que parlem de manlleu. Per tant, és possible que alguna d'aquestes paraules s'acabi acceptant, però és el que dèiem. Si volem que el català no integri tantes paraules del castellà, intentem mantenir aquestes paraules, hem de fer l'esforç justament abans que s'acabin normalitzant. A partir d'aquí, algú té alguna pregunta? De coses que hem tractat, una cosa concreta sobre el llibre. Si tenies pensat publicar un altre sobre barbarismes, per exemple. És una pregunta que m'estan fent. Sí. A part de la relació que té pròpia al llibre, si vols incorporar-la més en un altre llibre. De fet, quan vaig fer el llibre, 100 barbarismes són pocs comparat amb tota la quantitat de barbarismes que tenim en català. Però sobretot el que buscava és que, si heu donat un cop d'ull, sí, que no fos només teniu una paraula i busquem quin és l'equivalent, sinó que volíem jugar, relacionar paraules. Si per exemple dic que en català no és brasiler, que és brasiler, doncs ja aprofitava i parlava de diferents barbarismes relacionats amb els gentilicis. Per tant, per fer l'exercici aquest de buscar alguna cosa més extensa, també he hagut de triar aquestes paraules. Per fer una segona part, no ho sé, barbarismes en tenim molts, i sobre fer un segon llibre, com que fa tot just una mica més de 2 mesos que ha sortit, doncs esperem a veure com va el llibre, si té bona acceptació, qui sap, si sobre barbarismes o sobre alguna altra cosa que també estigui relacionada amb el meu perfil. Està bé. Algú té alguna pregunta més? Allò que pensa la gent, que és millor el que el parlis, parlar malament, però parlar, perquè sí, no es perdi la llengua. Justament, sí. És un debat de dir què hem de fer. Hem de prioritzar que sigui una llengua que es parli molt bé, però que costi més que arribi, o preferim una llengua que encara que es parli malament, que s'utilitza alguns barbarismes, l'utilitzi? Jo seria més d'aquesta segona. Si, per exemple, un cas molt pràctic, el de la Rosalia, sí, amb la cançó que va fer a Milionària, sortia la paraula cumpleanys. Què preferim? Que Rosalia només canti en castellà o que faci alguna cançó en català i que incorpori alguns barbarismes? Jo prefereixo que faci justament la cançó en català. És que nosaltres català també els fem, els barbarismes. Exacte. No estem exentes de no fer-ho. Seria com el pas següent, ja un cop utilitzem la llengua, doncs procurem d'evitar els barbarismes, però considero que el més important és que s'utilitzi. Més
Volia preguntar si, si hi ha un català, diguéssim, més oficial que un altre. Això que has dit que Tortosa, la zona de l'Ebre, se parla d'una manera, a Lleida d'una altra. Moltes vegades tendim a pensar que el que sentim a parlar a la televisió és el català correcte i l'únic possible. I no, no és cert. Tenim un català que és estàndard, que és el que ens serveix per qualsevol varietat, per qualsevol zona de parla catalana. I com l'exemple de Mansana. Doncs, si alguna zona es diu Poma i l'altra es diu Mansana o Massana, si vas a la forma oficial, aquesta forma estàndard, hi apareixen totes dues. Per tant, no considero que sigui, sempre s'ha dit, el català de Girona és millor que el de Tortosa. No és cert, perquè el català de Girona segurament és el que és més semblant al que podem trobar als mitjans de comunicació. Potser el que fa el problema aquí és la falta de conscienciació de no només hi ha una varietat dialectal, una forma, manera correcta, sinó que n'hi ha moltes, igualment vàlides, i potser el que s'ha de fer és donar més visualització als mitjans de comunicació que sovint tenen poca presència. No obstant la correcta, el tema formal seria l'estàndard. L'estàndard? Si escrit. Sí, l'estàndard, sí, però això, que no és únicament d'un lloc, sinó que el que s'ha intentat és trobar un consens entre totes les varietats dialectals de dir quina és la forma que ens hem donat, sí, entre tots perquè ens entenguem. I moltes vegades, per exemple, amb la paraula tomaca, tenim un munt de formes normatives. I com que no hi ha una que sigui prou extensa, que s'utilitza per la major part, doncs el que van fer és decidir agafar diferents formes. Sí, hi ha diverses opcions del mateix. Podem dir tomaca, tomata, tomàtica, tomàquet, tenim moltes formes. Sembla que només la que sigui correcta és tomàquet, perquè és la que es diu justament la més coneguda. És la que, com que es diu a Barcelona, doncs els mitjans de comunicació és el que més han fet difusió. I això que diuen que la ciutat de Barcelona és la que pitjor parla el català, és cert o...? Si mirem que les qüestions... L'àrea metropolitana de Barcelona és la que pitjor parla. Si parlem de varietats dialectals, no, la forma de Barcelona és igual de correcta. Si agafem una persona que ha viscut tota la vida a Barcelona, una persona gran, doncs té la seva manera de parlar i no trobaries gaire diferències amb altres zones. El que passa que justament el català a l'àrea metropolitana de Barcelona ha rebut molta influència del castellà, i si parlem de qualitat justament sobre els barbarismes és més possible que hi hagi més influència de tota aquesta gent que està vivint allà, que són de fora. I el que acaba passant és que, com que a Barcelona acaben introduint molts barbarismes, al final s'acaben estenent també, pel que dèiem de l'altaveu dels mitjans de comunicació, que s'acaben estenent barbarismes que potser només es deien a Barcelona i al final s'acaben dient a tot arreu. I si assumim que parla acabat d'ahir, també seria correcte. Igual de correcte, igual de genuïn. I a l'hora d'escriure també s'escriuria acabat amb ahir, o només és una pronunciació? A l'hora d'escriure és diferent, perquè aquesta manera de pronunciar, per exemple, en lloc de dir les dones, dir les donis, que és la manera pròpia de Solivella, ells a l'hora d'escriure escriurien les dones amb E, però si estem parlant d'un registre col·loquial, escriure amb mi tampoc passaria res, en un ambient familiar, entre amics. L'únic que no forma part de l'estàndard, perquè és una cosa tan local, tan pròpia d'un lloc, que no té reconeixement, no té tant. Però no és que sigui incorrecte, sinó que no. És una cosa tan local que no... Que no, exacte. I el tema, per exemple, de l'adreça d'un carrer, Ramon y Cajal, que te'l trobes escrit de diverses maneres, sense ser el Ramon, i la I, la I llatina, no la I grega. Quina és la correcta? Perquè a vegades diu, no, perquè no s'ha de traduir, és un nom castellà i no s'hauria de traduir. Tenia que posar la I grega. Ramon no, perquè no fa falta accentuar. Quina és la correcta? El que passa amb els noms propis és que, com a regla general, no els traduïm. Per tant, si veiem escrit al carrer Ramon y Cajal, hauríem de mantenir l'ortografia castellà. Con accent i... Amb l'accent i amb la I. Correcte. És que hi ha altres que porten accent, altres que no, altres que ho fan en la I llatina. En el cas dels noms i cognoms els mantenim, excepte quan parlem de papes, quan parlem de reis, o quan parlem d'alguna cosa que és... que la gent ja ha utilitzat tant que s'acaba incorporant.
exemple, si en català diem Papa Francesc, en castellà diuen Francisco, però perquè cada llengua ha d'adoptar. Aquests són casos molt, molt concrets, o quan parlem de reis, en català podem dir el rei Felip VI, i encara que sigui en castellà, Felipe. Per tant, aquests són casos específics. En la resta de casos, com Ramon i Cajal, s'han de mantenir. S'ha de mantenir igual que el castellà. Ah, exacte. Igual que si en castellà decideixen posar el nom d'un carrer d'una persona que porta un nom com un nom català, doncs l'haurien de mantenir en català. No seria el mateix. Seria el més correcte. Sí. I col·loquialment, per exemple, el cantant Joan Manel, que seria Joan Manuel, no? No seria Joan Manel, però col·loquialment se diu Manel. Això depèn una mica de si la persona ja està d'acord. Hi ha persones que, per exemple, Sergio Busquets, ell se li hauria de preguntar pròpiament a la persona si està d'acord que se li utilitzi els dos noms. Hi ha persones que li és igual que se li tradueixi el nom i d'altres que s'han de mantenir. Com a regla general es mantenir, però si aquesta mateixa persona no té cap problema... Doncs no. Però me fa l'efecte que Manuel, o Manel millor dit, en el que és la gran enciclopèdia catalana no figura com a Manel, figura com a Manuel. Igual que l'Arcàngel. L'Arcàngel és Rafael, en canvi es diu Rafael. Col·loquialment, eh? Sí, sí, sí. Llavors si recull la forma aquesta és perquè recull de la forma del sistema. S'entén que no... Sí. Sí. Moltes gràcies a tothom per assistir. Finalment, el José sí que ha pogut. Que vingui, José. Ah, alguna cosa, José. Endavant. José, endavant. Ostres. Ai, hola, perdoneu. Hola. Ja hem parlat de tu, eh, José? Sí, no sé què heu dit de mi. Què tal, com estàs? Molt bé. Sí. Què us ha semblat? Tots. Jo la veritat és que estic molt content amb aquest llibre perquè l'Adrià, bueno, jo el vaig conèixer quan encara estava començant en aquest món de les xarxes socials i tot això, i recordo que tampoc, jo recordo que no tenies tampoc moltíssims seguidors per allà d'abril 2021, i em va sortir un vídeo seu on sortia, jo en aquell moment estava començant com el meu recorregut en el món del magisteri, i m'estava interessant per això per aprendre català, perquè la meva escolarització doncs, va ser una mica tremolosa en català, i vaig veure els seus vídeos i vaig començar a seguir fins que vas publicar aquest vídeo de que estaves donant classes. I em vaig apuntar, i fins aquí. I la veritat és que estic molt content amb el resultat, perquè ara faig la vida en català, faig les classes en català, i clar, la publicació d'aquest llibre m'agrada molt i em sap molt greu no haver pogut participar. Coses que passen, sí, però almenys has pogut arribar. Sí, sí, i moltes felicitats per tot. Moltes gràcies. Almenys el bon Thank you.